El fabulista Isop era, per la fortuna, esclau, pel llinatge frigi de Frígia. Brut, d'aspecte inútil per al cervell, panxut, capgros, camús, geperut, negre, baldat, camatort, curt de braços, guenyo, morrut, una ruïna evident. A més d'això, tenia un defecte més gran que la seva lletjor. La manca de veu. També era desdentat i no podia parlar.